Hola, us informem d'unes xerrades que farem per persones que busquen feina des de Vic Ocupació en col·laboració amb l'agrupació de sords de Vic i Osona. Organitzarem les xerrades amb dues. A la primera parlarem de com trobar feina, quins serveis oferim des de Vic Ocupació i una pinzellada del currículum i les entrevistes. A la segona parlarem de, una vegada ja tenim feina i ens han fet un contracte, què fer per mantenir-la. Parlarem de situacions que ens podem trobar i com les gestionem. Aquestes xerrades les farem el dia 2 i 4 de març, de 2:15 del matí fins a les 11, a les instal·lacions de Vic Ocupació a l'edifici del Sucre. Gràcies.